Aquest matí, mentre feia la neteja de l'habitació d'un dels meus fills, m'he fixat en un pòster penjat on apareixien les seves companyes i companys pel final de curs. L'edat 11-12 anys. Surten les fotos de tots, un per un, aguantant un rètol on van escriure què voldrien ser de grans. Una pregunta, per cert, que tots ens hem fet en un moment donat en la nostra infantesa. He deixat l'escombra encuriosit per veure quins oficis havien escollit. Mireu, alguns desitgen ser esportistes professionals, altres metgesses, científics, enginyeres, dentistes, advocats, professores, fins que he arribat a la foto d'una nena que volia ser pagès. M'ha cridat l'atenció, francament. No és un ofici que sovintegin els desitjos dels infants. Crec, per desgràcia, que aquesta nena és una rara excepció, segurament perquè els missatges que els arriben són molt negatius. I la realitat, francament, ho confirma. Malauradament, no entenem que cuidar la pagesia, cuidar les pageses, els pagesos, és cuidar-nos a nosaltres mateixos, és cuidar el nostre territori. Ens va molt més que el menjar. És veritat que la política pot fer molt més del que fa, però crec també que nosaltres podem ser part de la solució comprant els productes de proximitat. Per sort, al Penedès ho tenim fàcil. És qüestió de que ens informem i ens hi posem. A veure si entre tots, el curs que ve, fem possible que més nenes i nens posin el pòster de final de curs que volen ser pagès. Que vagi molt bé.